Benvingut a Read Up by Gliffing, el joc que millora la lectura i la comprensió lectora. Ara veurem com tancar la nostra sessió a un dispositiu i obrir-la a un altre sense perdre el nostre progrés. En aquest mapa ja podem veure com hem completat algunes missions. Ara sortirem al menú principal i anirem al nostre perfil d'usuari. A continuació, hem de fer clic sobre Tancar sessió, perquè és imprescindible que abans d'obrir la nostra sessió a un altre dispositiu, tanquem la del dispositiu on hem estat jugant abans. Ara hem descarregat l'aplicació en un altre dispositiu i el primer que hem de fer és seleccionar l'idioma. En aquest menú és molt important que fem clic sobre Tinc un compte usuari Ruida. A continuació, posarem el correu electrònic i la contrasenya per poder entrar a la nostra sessió. Com podem veure, el progrés que teníem guardat a l'altre dispositiu ara també el tenim aquí. D'aquesta manera comprovem que la nostra sessió la podem obrir en més d'un dispositiu, però no pot estar oberta en dos dispositius o més a la vegada.